En el punt més alt de la serralada de Marina, el Pic Candeler, trobem un dels primers vestigis de civilització a Montcada i Reixac, al poblat ibèric de les Maleses, que cada estiu rep la visita d'un grup d'arqueòlegs vinculats al Museu Municipal i d'estudiants de l'Institut Montserrat Miró. Tots ells treballen per treure a la llum els enigmes que amaga el jaciment: excavar, picar, rascar, palejar, netejar i garbellar. Són algunes de les accions més habituals del treball sobre el terreny. Són feines lentes i feixugues que cada any es veuen recompensades per alguna troballa que permet als arqueòlegs reconstruir l'urbanisme del poblat i la seva importància estratègica. Aquí hay un valor añadido importantísimo y es el emplazamiento. El emplazamiento, como podéis ver, es un dominio visual, es prácticamente una lección de geografía. Dominan todo el Vallès, todo el Barcelonés, todo el Maresma. Podemos alargar la vista casi hasta el Pirineos, lo cual a ellos estaba dándoles poder. Y también tenemos pensado que podía actuar un poco de poblado puente, poblado cabeza puente entre los poblados de la costa y los poblados del interior. De hecho, el que nos salgan gran cantidad de material de transporte, de ánforas, que de hecho estaban diseñadas para ir en los barcos, eso nos hace pensar en esa posibilidad y que eso les daba evidentemente un poder principal, un poder sobre los demás. ¿La tenéis? Espera, ¿eh? Vale, ¿qué trucet que está trencat? Vale. La punta también está rota. La punta está rota. Sí, bueno, es igual. El poblat de les Maleses, de silueta allargada, estava distribuït a banda i banda d'un carrer central. A la vessant est, que pertany a Montcada, l'altra correspon a Sant Fost, s'han localitzat diferents cases de 2, 3 i 4 habitacions. Una de les vivendes era un centre de transformació metal·lúrgica. Quan començava els expediments, i a l'enderroc que hi havia a sobre, i va començar a sortir aquest forn d'aquí, que en un principi vam veure una estructura de tubot, es va començar a baixar i finalment vam veure que era un forn de reducció de ferro, una zona on probablement es treballés el ferro, i conjuntament aquest any hem continuat, hem arribat al nivell de roca i hem començat a trobar estructures associades al forn de ferro, com pot ser aquest clavegueram que hi ha aquí darrere, que és el clavegueram del mur, i el límit de la muralla exterior. I bueno, a falta d'estudis que s'han de fer de més, podem afirmar que això era un centre de producció de ferro, probablement la Casa del Ferro. A l'extrem nord del jaciment trobem un edifici singular que sorprèn per les seves grans dimensions i la quantitat de peces de ceràmica que s'hi han documentat. Comencem a pensar en la probabilitat de que sigui un edifici, possiblement un edifici comú per al poblat, un edifici on probablement a lo millor va estar ocupat o habitat per alguna èlit del poblat ibèric, no ho sabem encara, estem a l'espera de també estudiar tot el material que ens està sortint. I la singularitat d'aquest any és, a part d'afegir-ne noves habitacions que sumen més de 10 en tota aquesta àrea de l'edifici singular, és afegir-ne l'aparició d'aquest any, ja sí en el límit extrem del poblat, d'una nova estructura de traçat també curvilini, per la qual cosa probablement aquest cop sí, podríem parlar d'aquesta torre de guaita, torre de control, que en tot poblat ibèric, en l'extrem més ben situat, ubicaríem per tal de tenir una bona vigilància del perímetre i en cas de necessitat doncs, bé, poder fer algun tipus d'avís als seus habitants. Les campanyes d'excavacions que es fan cada any permeten afinar cada vegada més la cronologia del poblat. Si fins ara es creia que datava del segle III abans de Crist, les restes trobades sota el paviment d'una de les cases indiquen que podria ser anterior. La cosa més important que ens ha sortit, de moment, perquè encara ens falta acabar de baixar, és aquest tros d'aquí, no sé si ho veieu, que això que és un tros d'argila. Aquesta llar de foc evidencia que hi havia algun poblat anterior. El que no podem saber és de quina cronologia és. No ho sabem ni ho podem saber si no ens surt algun tipus de ceràmica que ens doni una data concreta. Les campanyes d'excavacions compten amb el suport del Consorci de la Serralada de Marina i la Diputació. A més de l'equip d'arqueòlegs, el grup compta amb estudiants de l'Institut Montserrat Miró que s'inicien així en el món de l'arqueologia. Estamos sacando el perfil de la muralla del exterior para saber por dónde va exactamente. Es muy duro, pero bueno, tienes momentos en que ya sabes las cosas y te alegras. Yo empecé como asignatura en el instituto y luego la Merced nos dio la oportunidad de venir aquí. Y bueno, está bien, es para una experiencia más.
El Museu Municipal a la planta baixa de la Casa de la Vila és el destí final de les troballes que es fan al jaciment. Aquí és on s'estudien i s'exposen al públic. L'objectiu és que en un futur el poblat sigui també un museu a l'aire lliure que ens acosti als nostres avantpassats íbers.